Doncs som-hi, no? Està dit, jo necessito rebre-us. Jo som els més joves de la colònia. He estat davant de l'Arsenal, però l'altre cop de L'altre l'Arsenal. costat, clar. El local de Catalunya molt maco. Altra vegada, jo consistia com 3 casos de Segueix fent allò? No, vam vindre a cercar els estelars i els... Expo Langues, que tindrà lloc a París del 3 al 6 de febrer de l'any vinent. No només és el Saló de Llengües per professionals de la llengua més important que hi ha a França, sinó segurament, probablement, el més important d'Europa. La llengua catalana hi serà la llengua invitada d'honor. Les 5 sales les hem pogut batejar, l'han batejat una, la més gran, que és la que es farà la cerimònia inaugural a més, a Andorra, una altra a Catalunya, entenent que Catalunya és un nom que acceptem com a propi els de la Catalunya del Sud i els de la Catalunya del Nord, l'altra Illes Balears, l'altre País Valencià i l'altre l'Alguer,